Hola, hola, mireu on estem. Estem justament al Club de Golf Terramar de Sitges perquè avui la Fundació Ave Maria celebra el torneig benèfic de golf i ja en van 25 edicions. I estem ara amb Jordi Cerezuela, director general de la Fundació Ave Maria de Sitges. Com estem? Molt bé, molt feliços, molt contents d'estar avui al Golf Terramar i d'estar celebrant la 25a edició del nostre torneig de golf, que se'ns ha fet molt gran. 25 anys ja d'aquest torneig. 25 anys que es va començar a fer el torneig per recaptar fondos per continuar fent la nostra obra social i que aquest any ha estat tot un rècord. 415 inscripcions i perquè les hem tancat no teníem més espai per poder inscriure a ningú més, molta participació, molts sponsors que ens fan costat i són molt solidaris i els jugadors que també la convocatòria que fa cada any l'Ave Maria és tot un èxit. Tot això és benèfic. Totalment benèfic, o sigui, el que estan fent els jugadors, el que està fent Golf Terramar, els que fan tots els voluntaris que estan amb nosaltres aquests dies ajudant-nos, el que estem fent és recaptar fondos per poder continuar fent l'obra social de l'Ave Maria. Nosaltres ajudem i tenim residents que són persones amb discapacitat intel·lectual severa i a més tenim un programa on estem recolzant llars amb suport a persones amb problemes de salut mental i això requereix, com gairebé moltes coses a la vida, de diners i en aquest cas, amb la solidaritat de moltíssima gent, aconseguim que això sigui una realitat i sigui possible. Has dit que hi havia més de 400 participants. Com és la logística d'organitzar tot això? 415 participants, obrim les inscripcions, a partir d'aquí, com ens deien les noies que porten la recepció de Golf Terramar, és una bogeria de gent que truca de cop per poder-se inscriure. Tenim que preparar 415 bosses amb welcome packs, on els regalem unes boles de golf amb el logo de l'Ave Maria, diferents regals que ens donen els sponsors. A partir d'aquí, organitzar tota la logística, que no només és la preparació perquè això llueixi, aquest camp de golf meravellós llueixi com llueix, sinó perquè també tot estigui a punt per quan arriben els jugadors puguin fer ràpid la inscripció i puguin sortir a jugar. I atenció perquè tenim ara en Talino Plana. Talino, què tal, com estàs? Avui és el dia més feliç de l'any. Sí? Nosaltres, sí, perquè és el gran dia de l'Ave Maria i un any més hem pogut assolir el rècord de jugadors de tots els tornejos que es fan a Espanya. Puc pujar amb tu i em portes a algun lloc? Va, anem a descobrir el Club de Golf Terramar. Som-hi! Tu fa 25 anys que col·labores. Sí, en la Fundació 34 o 35, des que es va fundar, que sempre he estat de voluntari. Però vull dir que en el torneig des dels inicis, Des del 25è, sí, és el 25è, o sigui, fa 25 anys, fàcil de comptar, sí, sí. I com és que hi participes? O que ets voluntari, no?, d'aquest torneig? Perquè al ser voluntari de la Fundació, jo i tota una colla d'amics que jugàvem a golf, el Pere Sistax, el Paco Muñoz, el Tirso Maldonado en aquella època, que després ens va deixar, doncs participàvem molt en temes de l'Ave Maria i participàvem molt en temes del golf i vam fer una joint venture que sempre ha funcionat molt bé. Home, i aquest lloc, aquest espai del Club de Golf Terramar és fantàstic, això? És una meravella, s'ha de conèixer. Nosaltres venim 4 hores a patir, però sempre acabem disfrutant. I ara cap on anem? Ara anem al forat 3, que és on la Casa Renault ens ha cedit un cotxe perquè el puguem adjudicar a la persona que posés la bola al forat d'un sol cop. Perquè es fa una idea, ja hi ha hagut intents aquest matí que ha passat per sobre del forat i no s'ha quedat, però vull dir que hi ha hagut 4 o 5 ais importants. I llavors, si l'encerten, es queden al cotxe, Es queden aquest cotxe. A veure, anem a enfocar-lo, Aquest cotxe d'aquí que estem veient ara mateix seria el cotxe que guanyarien si tiressin d'una, Això mateix. D'un cop que l'entressin en aquella bandera del fondo. Sí, sí. Teòricament, els amateurs no ens pot tocar un premi que es pugui calcular en diners, un premi econòmic. Aleshores, el que es fa és un lloguer d'1 euro al dia o al mes, o el que sigui,
Però bueno, el cotxe és teu i el fas funcionar tu. Doncs Talino, sortim un moment del cotxe perquè, a veure, hi ha una cosa curiosa, em sembla, a l'hora de llançar, no? Sí. Explica'ns, a veure. Mira, comencen unes estaques vermelles que es veuen allà a terra, a continuació unes de blaves, de vermelles sortirien les senyores, de blaves els nens i les persones com jo, de més de 70 anys, les grogues són per la majoria de jugadors amateurs i les blanques avui no juguen, són de professionals i els professionals no poden jugar per un premi d'un vehicle. O sigui que, vaja, si s'hi fixen, ja tenen les estaques vermelles, unes estaques blaves, i en aquesta banda d'aquí són les estaques grogues, que és des d'on llencen alguns dels participants d'aquest torneig de golf. Quants, Pere? 166 metres. 165 metres. Avui, perquè la bandera durant tot l'any es marca, la bandera es posa dintre del green en una posició determinada que cada dia o cada 2 dies les canvien, però ja està de tot l'any organitzat. Avui hi ha la sortida de banderes, la número 2. Això vol dir que hi ha una ubicació dintre el green on va la bandera. Aquesta ubicació pot estar 2 o 3 metres endavant, enrere, però el que ens marca la sortida des d'aquí és el mínim que exigeix la companyia d'assegurances que pagaria el cotxe en cas que toqués, i diuen menys de 166 metres no, que seria una mica fàcil. Aleshores està a 166 metres i de senyores a 140. O sigui que la companyia d'assegurances regala el cotxe Sí? amb la condició de que han d'haver-hi 165 metres fins al forat on ha d'anar la pilota, eh? Exactament. Allà, com veureu, hi ha una toldeta, una toldilla, una sombrilla, on hi ha 2 o 3... Sí, al fons, davant del mar, que la imatge aquesta és preciosa, aquest forat és preciós amb el mar de fons. Doncs allà hi ha 3 persones, que és un jutge àrbit de la federació, que és un soci d'aquí del club, i després hi ha 2 vigilants i entre ells es van tornant per controlar que tot està regularment, tal com està marcat, es juga i ja està. Seria una gran festa per tots i ens agradaria molt que toqués. Quantes vegades ha passat això? En gran manera. Amb el nostre torneig, cap. Ara, de fer... Cap? Amb el nostre torneig no hem tingut la sort que sortís el cotxe, però ara, de Hole in One sí que se n'han fet molts. O sigui, se'n fan... No és un miracle, no és possible. Hola, què tal, com esteu? Molt bé. Tot bé? Molt bé, molt bé. Tot a punt? Esteu a punt de fer això del Hole in One aquest, eh? Home, espero que em toqui. Sí? Sí, home, espero ficar-la. Ah. Sí. I jugues molt a golf o no? Bueno, sí, assiduament. Caps de setmana, divendres, quasi sempre, sí. I estàs nerviós ara? No. Però et veus que... Per el cotxe? Bueno, clar, pel No, cotxe. sí, ja me l'han donat, les claus. Ah, sí, no? No, sí, home. Mai he fet un tir per guanyar un cotxe, però... Home, espero guanyar-lo. Avui toca, Ho has de diuen. gravar. A veure, i tu què? Com estàs? Bé, aquí... Sí. Nerviós o no? No gaire, No? no gaire. No, bueno. Hem d'anar calmats perquè si no segur que no toca. Perquè tu jugues a golf o no, normalment? Bueno, jugava més de petit, ara de tant en tant, i un dia com avui, que és per la Fundació Ave Maria, doncs millor que millor, no? Tens ganes d'intentar aconseguir aquest cotxe? Bueno, sí, sempre va bé un cotxe, no? I et veus capaç o no? I tant, amb una mica de sort, Volent, no crec. El què? Fa 10 anys que jugava quasi cada dia, estaria convençut en aquests moments de que li tocaria. Ara, bueno, ahir devia sortir a sopar. A la farina. Sí? Va sopar a la farina. Mira, sí. Ah, tu ja ho sabia, això. Bon lloc. I què t'anava a dir? Perquè tu has fet mai un hole in one? No, mai. No. Acaba de tirar el primer... No hi veig a tan lluny, som molt gran ja. Però com ho veus, això? Creus que has fet No, alguna hole in one no. No he fet el ridícul, que ja és molt. I ara anem a descobrir les tasques que fa la Fundació Ave Maria amb aquest reportatge.
La Fundació Ave Maria es va constituir fa 35 anys per donar suport i atenció a persones amb discapacitat intel·lectual. Actualment també hem incorporat atenció a persones amb problemes de salut mental. Des d'aquests 35 anys vam iniciar la nostra activitat com un centre de dia, un centre de respir per a aquestes persones i per a les seves famílies, i actualment tenim una residència amb unitats de convivència que dona cabuda a 70 persones i a més tenim 11 llars amb suport per persones amb salut mental que estan distribuïdes per la població de Sitges. És una residència un tant atípica, en el seu moment fins i tot es deia que era malbaratament de l'espai, però el que vam voler és que fos un tipus de llars amb la que conviuen 10 persones, són unitats de convivència de 10 persones i com seria qualsevol de les nostres llars. Que això doncs, ens permet que aquestes persones estiguin convivint com en família, no? Amb una petita unitat en què són 10, comparteixen 2 educadors i no són grans sales, sinó petits espais on ells tenen la seva habitació, el seu menjador, la cuina, el bany i sempre doncs, amb aquesta petita unitat, no? Que fa, crec, com una sensació molt més de família. Després doncs, també permet a l'hora, quan fan les activitats, de poder estar tots entre ells. És cert que també crec que fem molta activitat, fem moltes activitats diferents. Ara també hem començat recentment hipoteràpia i hem començat també teràpia amb gossos. Intentem sempre anar innovant, anar fent activitats diferents que siguin enriquidores tant a nivell emocional com a nivell terapèutic com a nivell també emotriu per les persones. I com no, el fet d'estar al centre de Sitges, això ens permet també poder fer molta vida comunitària de la pròpia població amb la que sortim, anem a la platja, fem activitats i participem de totes les activitats que fa la població de Sitges. Després també fem activitats terapèutiques que són a nivell també d'hidratació, de tot el que són temes de massatges, temes d'estimulació, tenim una sala d'estimulació multisensorial, després fem tallers de massatges aquí en els espais de tallers, després també tenim una petita piscina on també és un espai també d'oci, terapèutic, d'activitat aquàtica i també anem a fer activitat aquàtica fora. L'Ave Maria ja fa uns anys va constituir a l'Institut de Robòtica per la Dependència, actualment és una fundació independent i que desenvolupa tecnologia pel sector, pel tercer sector i especialment per persones que poden tindre necessitats. Hem desenvolupat una bugaderia inclusiva amb la que aconseguim que no es perdi la roba, que tot arribi a puesto. Això en una casa ja és dificultós, en una casa amb 70 persones encara més. És una aplicació que fins i tot altres entitats importants del sector ja l'estan utilitzant i continuem desenvolupant eines que ens puguin ajudar. La bugaderia, en principi, estem parlant d'unes peces de roba que porten un petit xip, és gairebé imperceptible, es pot portar fins i tot amb la roba interior i aquest sistema el que fa és que a través del xip aquesta peça de roba la tenim associada amb un dels nostres usuaris i perquè pugui ser una bugaderia inclusiva, és a dir, donem feina a persones que tenen algun tipus de discapacitat. A més, funciona amb colors que s'encenen llums, amb la qual cosa és difícil, gairebé impossible, el que es pugui confondre on té que anar una peça de roba o una altra. I ara estem amb en Talino, en Pedro i en Paco, perquè van ser un dels primers voluntaris que van començar a participar ara fa 25 anys. Com va anar això, Talino? Pues nosaltres, de fet, ja veníem per aquí al golf molt sovint, jugàvem a tenis junts també, i després, des de l'autoescuela del Paco i la botiga de la meva dona i la meva germana, l'Esquirol, que es va fer famosíssima perquè organitzàvem tot de sortejos, d'exposicions, del que sigui, per ajudar l'Ave Maria. O sigui que eren voluntaris nats ja des d'aquell moment. Aquí havíem col·laborat amb algun torneig benèfic, inclús un any, i encara hi ha fotos aquí, que són una mica de vergonya, perquè havíem vingut disfressats de safates de xiques de la Cruz Roja,
amb les fandilletes i tot, per animar el torneig de la Creu Roja. I havíem participat també amb el del càncer italià. Van dir, home, podríem fer un torneig per l'Ave Maria, i perquè ja els ajudàvem a l'Ave Maria amb altres temes, i així va començar el tema del torneig de l'Ave Maria. I com us vau involucrar vosaltres? Bueno, en realitat tots som amics, érem amics d'aquí. Jo sóc l'únic que sóc de Barcelona, però ara ja em considero casa i sitgetà, amb molta il·lusió. I amb ells, parlant amb ells, vam tindre aquesta idea amb l'aquiescència de la direcció de la Fundació i hem lograt, estem molt contents per el que s'ha pogut recollir per bé d'aquesta urbanització que és molt coneguda, tant a Sitges com al Garraf. Bueno, doncs mira, potser jo vaig ser el primer que vaig parlar amb en Santi Prats com a director en aquells temps, en aquells moments, l'opció de poder fer un torneig benèfic per recaptar diners per un tema de Fundació Ave Maria, que tot s'ha de dir en aquells temps, no tothom coneixia el que era l'Ave Maria. Bueno, el primer any fins i tot ens van sorprendre de la quantitat de gent que va jugar, però és que això el segon any més i més i més i més, i ha arribat un moment que no només juga molta gent, sinó que tot el poble sap què és el que es cou allà dins de la Fundació. Sí, tant, tal com diu el Paco molt bé, no l'import total a vegades està molt influenciat pels forats zero de gent que ha conegut o coneix en aquest moment, i com que és una cosa tan de Sitges i veu que la veritat és que és una resolució molt bo familiarment, inclús pels que estan aquí hospedats, doncs ha sigut un èxit i ara podem presumir que som el torneig de 2 dies benèfic de tot Espanya amb més participació. Carai. I tot gràcies a la gent que ens ha conegut i que tenen ganes de col·laborar. És que més de 400 persones participen en aquest torneig del golf. Vaja, ara què, jugareu una mica o no vosaltres? Bueno, el Paco, que té molt més... Ja ho he fet aquest matí en el primer grup sí? per quedar lliure a partir d'aquests moments i tot el dia de demà. I ara et ve o què? Podria anar millor, però no em queixo gens ni mica, vull dir, evidentment. No m'he fet mal, que ja és molt. Ja és molt. No és presumit, però és un bon jugador de golf. És un bon jugador, És un bon jugador, cosa de la que no presumir jo. Doncs ara vaig a provar-ho jo, això de jugar a golf. Anem a veure si provem. Vinga, va, som-hi. I estem ara mateix, ni més ni menys que amb Ángel Gallardo, que deies que has quedat 2 vegades subcampió del món. Sí, les 2 vegades he jugat molts anys. 25 anys he jugat a golf. Carai, tant com el torneig de l'Ave Maria. No, aquest no. Jo he jugat professionalment. Aquest és amateur. No han de confondre. Aquest és amateur i jo he sigut professional. Jo treballava, jugava per guanyar diners. I aquí per passar-ho bé i que animin a l'Ave Maria. I com és jugar a golf? Home, com és? Vull dir, és difícil, és complicat? El més difícil de jugar a golf són els primers 20 anys, després ja és més fàcil. Ah, sí? O sigui que jo... És que hem vingut aquí perquè jo volia provar això de tirar un cop de golf. Llavors, ensenya'm tu una mica això. Com ho haig de fer? Hòstia, és molt difícil que t'ho ensenyi. Ah, sí? Llavors has d'agafar el pal. A veure. Però si tens el micro no pots jugar. Val, però doncs aguanta'm el tu, que si no... Aguanto jo. Sí, i doncs quan parlis posa-te a la boca així, ara, sí. Llavors explica'm. Sí, has d'agafar el pal una mica a la mà esquerra, així, a la mà dreta, una mica més a dalt, aquesta, així, ara. I llavors, posar-te més o menys així, una mica més obert. I a poc, mira baix, tu, que la bola la tindràs a baix. I llavors, tu aguanta el pal, I llavors pujar fins aquí dalt, més o menys. Estira el braç, així. Sí, i ara baixes tranquil·lament, piques, és a la bola i acabes el swing aquí. Mirant sempre a terra. Sempre a terra. Val. És una classe de golf professional. Això, sí, carai, m'està ensenyant aquí el subcampió del món, Sí. Doncs tinc aquí la pilota. Sí, però aquesta no la picarem perquè no la picaràs. Bueno, cuidado, sortiu d'aquí perquè si no... Ja veuràs, ja veuràs. Va, agafa el pal. Agafa el pal. Com t'he dit, no, les 2 mans juntes. No el deixa aquest dit aquí, agafa el pal normal, així. Sí, i una mica més a dalt. Sí. Ara. I ara puja, com t'he dit, fins aquí. Mira a baix, que està la pilota a baix. I ara pica. Bueno, està bé, Perfecte, bé, perfecto. Bueno, doncs fantàstic, La primera classe no està malament.
Bueno, ho hem fet bé, no? Sí. Estic aprovat? Sí, aprobado. Aprovat. Ho has fet bé. Jordi, escolta'm una cosa, i quan arriben aquí els jugadors, que ja han acabat tot el circuit, què fan? Després de 4 hores i mitja que han estat jugant... 4 hores i mitja? 4 hores i mitja, pensa que són 18 forats, aproximadament van caminant i fan uns 8 quilòmetres i mig, aproximadament, fins que arriben aquí. Llavors nosaltres els rebem, els hi donem les gràcies per fer esport, per ser solidaris, per participar en aquest torneig que, com sabeu, s'ha convertit en el més gran d'Espanya. I llavors tenim aquí un llistat, aquest llistat que ara val molt per tots ells, amb el que jo sé quin d'aquests jugadors té premi o no té premi. Venen en grups de 4. És molt estrany que o no li toqui a cap o li toquin els 4. Llavors, el rebo jo i una miqueta també per tancar el dia de golf amb una mica de riure, els dic que els felicito a tots. Els felicites? Sí, a tots. A tots? A tots. Els felicito a tots perquè han participat, perquè han jugat, i d'entrada el primer jugador que felicites sempre busco el que no li ha tocat. I t'explico per què. Perquè li felicito. Enhorabona, Sergi, felicitats. I en aquell moment, quan ens donem la mà, ell creu ja que li ha tocat un regal. Llavors el felicito per haver participat i per ser solidari. Què tal, com ha anat això? Molt bé. ¿Sí? Sí. ¿Heu gaudit o qué? Sí, pero hemos jugado muy mal. ¿Sí? ¿Por qué? Bueno, muy mal no, como siempre. Como siempre. O sea, jugáis mal vosotros. Nosotros venimos a divertirnos y ahora a comer y en paz. Doncs us deixo amb el Jordi de l'Ave Maria que... Primero, quería saludaros personalmente. Soy Jordi, soy el director de la Fundación Ave María. Encantado, Jordi. Y tenía un montón de noticias a daros. Primero, daros las gracias por hacer deporte, daros las gracias por ser solidarios. Estáis ayudando a lo que hacemos en la Fundación, que es ayudar a personas. Y tengo buenas noticias para vosotros. Sois un grupo con suerte, un grupo de 4 con suerte, ¿vale? Si os parece, nos vamos a acercar a hacernos una foto y os voy a decir que habéis tenido premios. ¿Vale? Y yo os veía que pasabais de largo, digo, no, los recupero, porque si no me los quedo yo y acabo con muchos regalos durante el día. No, vamos a hacernos foto y os digo qué regalos tenemos. Venga. Doncs ara aquest grup que es va fer la fotografia de família allà davant de les lletres de l'Ave Maria, aquí just al terra, a la gespa d'aquest club de golf Terramar de Sitges. Anem a veure com ho posen això, a veure... A Ramón también, tenemos a Agustín y tenemos a José, ¿vale? Muy bien, pues oye, vamos a empezar con las felicitaciones, ¿os parece? Pues nada, Agustín, enhorabuena, felicidades por haber participado. ¿De acuerdo? Muy bien. Y vamos a seguir con felicitaciones. José, enhorabuena también, pero en tu caso además por tener premio, en este caso es el Greenfield Empordà. Doncs fins aquí arriba aquest reportatge del torneig de golf benèfic que organitza la Fundació Ave Maria. Ara ja sabem una mica més com funciona el món del golf per les persones que no som gaire expertes. Gràcies per acompanyar-nos.